Minky Momo. Això diu que era fa molt de temps. Bé, tal vegada no fora fa tant. En certa ciutat, de cert planeta, de certa galàxia, vivia una xiqueta que a simple vista pareixia normal i corrent, però que en realitat tenia el poder màgic de transformar-se en adulta. Allí, tots la coneixien com Minky Momo. Sempre en algun lloc. Fins ara, mare! Porta'm el diari, per favor. D'acord! Encara que sembli que a la nostra ciutat mai no estem tranquils, en realitat hi ha molts dies en què no passa absolutament res. La majoria dels habitants de la ciutat viuen molt feliços i tranquils. El carrer del parc és el meu preferit, perquè sempre està ple de gent contenta i despreocupada. Bon dia. Bon dia. I que vaja bé. Bon dia, Bob. Tess, avui estàs més bonica que mai. Gràcies, Bob. No trenques molts cors, Senyor Bob! Com està? Momo, com estàs? Bon dia. Encara li queda algun diari per a ma mare? Sí, li n'he reservat l'últim exemplar. Tinga. No entenc per què a una dona tan distingida com ta mare li agrada llegir la premsa sensacionalista. Diu que li dona idees per a les seues novel·les. Puc ajudar-lo? Hola, té l'Evening Star? Em sap greu. Així no venem el diari Evening Star. No el ven? I per què no? Perquè així només venem diaris decents. Decents? Bé, doncs anem-nos-en. He sentit el que acabes de dir! Robert! Vull que em digues per què penses que el meu diari no és decent. Estaves espiant-me de nou, Robert? Has llegit el meu diari alguna vegada? Digues, l'has llegit? Contesta'm, pare! Creus que perdré el temps llegint eixa porqueria? Eres d'allò més injust amb mi, saps? Ha dit pare? El senyor Bob està discutint amb el seu fill? Això pareix. Que divertit! Vinga, tu pots amb ell! El nostre diari és el més decent del mercat i és el més venut de tota la ciutat. Ha! No em facis riure! Eixe diari és lamentable! Si el nostre diari no és bo, segons tu, dis-me quin altre diari ho és. Vostès què opinen, senyores i senyors? Calla, ja! Mentre este quiosc siga meu, així mai es vendrà una pasterada com l'Evening Star. Estic fart de tu! Però què fas? Pareu! Ho hauré de detindre-vos per provocar disturbis. Tu no t'hi fiques, Harry. Si no tens feina, ves a tocar-li els nassos a un altre. Què has dit? Ara veuràs! Espera!
Això no és cap espectacle! Circulen, circulen! Sí, és que veus tu. Un pare i un fill. Quina barra. Un cadell! No pots actuar així amb l'edat que tens. Això no és assumpte teu. No canviareu mai. D'on has tret eixe gosset, Momo? És un cadell abandonat. Un xiquet acaba de deixar-lo al costat del quiosc. A veure... Hola, gosset! Tens una careta adorable. Digues, vols quedar-te amb mi? Així m'agrada. Escolta, Momo, no t'importa que em quede jo este cadell, veritat? Vostè? Quan vius a soles, sempre trobes a faltar algú amb qui parlar. Em farà companyia. D'acord, tinga cura d'ell. Sí, no patisques. Com? Mare, què dius? Que el fill del senyor Bob és el director d'un diari? Sí, és el director de l'Evening Star, el diari més venut d'esta ciutat. I s'han tornat a barallar? Què vols dir, que no és la primera volta que es barallen? Moltes persones han tractat de reconciliar-los, però no hi ha manera que facin les paus. Sí, que jo recorde ja fa molt de temps que estan barallats. Fa almenys 20 anys que no es parlen. Sí, més o menys. 20 anys. Per fi, el partit ha entrat en la recta final. Els Tigers atacaran sense pietat i els Lions tractaran de defendre's... Vinga, llança fort! El pitcher ja està en posició. Llança la bola i... La colpejada! Fi del partit! Però què dimonis heu fet? Sou una colla d'inútils! Ja has acabat? Ah, però si te n'has deixat la meitat. Vinga, menja-te-ho tot. No tens fam, eh? Què et passa? Què tens? Mira, però si és el gosset que replegares l'altre dia. Ai, que boniquet. He decidit posar-li el teu nom. Li diuen Harry. Espera que no t'importe. No, clar que no m'importa. Però estic molt preocupat, perquè Harry sempre es deixa la meitat del menjar i no sé per què. Segur que no li agrada el menjar que li dones. Ai, pobret meu. És possible. Bona vesprada. Com va, Momo? Hola, gosset. Momo, saps si per casualitat hi havia un altre gosset junt amb este quan el deixaren al costat del quiosc? M'ho imaginava. Però això només es menja la meitat del plat, perquè deixa l'altra meitat del menjar per a l'altre cadell. Això té sentit. Sempre en deixa exactament la meitat. Tant se li posa molt de menjar com si li en posa poc. Potser estiga acostumat a compartir el menjar amb l'altre gosset. Que generós! Me'l menjaria a besos! Escolta, Momo, crec que l'única forma de tranquil·litzar este cadell és trobar el seu company i demostrar-li que no passa fam. Què et sembla? Té raó. Molt bé, jo m'encarregaré de buscar-lo. Tu m'ajudaràs? Moltes gràcies, Momo. El cadell està encadellat. Qui el desencadellarà? Tu no t'assembles gens a eixe gosset. Tu no sols et menges el teu plat, sinó també el dels altres. A veure si aprens a compartir. Ai, daba, canviem de tema. Tinc curiositat per saber on està el gosset que busquen. Espere que Momo i la colla tinguin èxit en la seva recerca. I jo, daba. Ui. Espera! Perdona, t'he confós amb un altre. Això és com cercar una agulla en un paller, Momo. Però ha d'estar en algun lloc d'esta ciutat, no? Ui, per què no anem a la policia i li demanem a l'agent Harry que ens ajudi a penjar cartells de recerca i captura? La policia? Això m'ha donat una idea. Espera, Momo! Era broma! No ho deia de debò! Un gos policia? Sí, sols hauria d'ensumar el gos del senyor Pop i seguir el rastre de la seva olor. Bona idea. I si anem a la comissaria i els demanem un gos policia, ens el deixaran? No cal demanar cap gos a ningú. Ja tenim un gos policia. On està? On està? No et referixes a mi, veritat? I tant que no!
Però què t'has pensat que sóc, Momo? Tu tranquil, que tindràs una ensinistradora de categoria. Pararirú, toririmpa. Diaran, dianan, maririmpa. Vareta màgica, dona'm el teu poder. Una ensinistradora de gossos policia, jo vull ser! I ara, Cucubuc, comencem a entrenar? Momo, no em digues que això del gos policia era de veres. Clar que era de veres. De tots nosaltres, l'únic que té desenvolupat el sentit de l'olfacte eres tu, Cucubuc. Bé, això és cert, però ja sóc un gos vell i no tinc edat per a aquestes coses. Veritat que no, amics? Ah! Però què dimonis feu? És ara o mai, Cucubuc! Demostra'ns les teues habilitats canines. Sou uns traïdors! Oh! Bé, començarem practicant el salt d'altura. Endavant! Has de creure en tu mateix! Sí, jo crec en mi mateix, però no ho vull fer. Ai. Com pesa això? Que no. Que cai! Cucubuc, ho has aconseguit! Ja estàs preparat! No m'ho puc creure. Vinga, Cucubuc, ànim, que no pots fallar-nos! En lloc de fer de gos policia, sembla que estiga netejant el carrer. Pareix que ha trobat alguna cosa. Una salsitxa de Frankfurt, per favor. No canviarà mai! Hem recorregut la ciutat sencera i ni rastre del gosset. És veritat. I si el cadell ja no estiguera en la ciutat? No vos desanimeu, continuarem buscant-lo. Mireu, el meu nas es mou a soles. Per què no ho deixem estar per avui? El meu nas es mou a soles. El cadell no deu estar molt lluny. És aquell xiquet. L'hem trobat! I tot gràcies a tu, Cucubuc! Ho dius de veritat? Escolta, Michael. Oh, mireu qui ha eixit! És l'home que es barallava amb el senyor Bob! És veritat. Aleshores, eixe xiquet... Sí, pare? Vinga, que ja és hora de dinar, fill. És son pare? Vaja! De manera que el xiquet que va deixar el gosset al meu quiosc era el meu net. Per què ho va fer? Doncs perquè vol que el seu iaio tinga bona cura del gosset. Vol que el tinga jo? Sí. A més, el gos del seu net també es deixa la meitat del menjar al plat. I què se suposa que he de fer ara? Se ho han menjat tot. Que bé. El misteri està resolt. És genial. Moltes gràcies, Momo. De res. Bé, jo me n'he d'anar No, espera. T'avellis una tassa de te? Vull parlar amb tu. Jo no he vingut per parlar amb tu. Sí, ja ho sé. Però, pare, jo no he fet res de dolent. Només dirigisc el diari segons les meues conviccions.
Quines conviccions. No sé com te les apanyes, però l'únic equip de beisbol que traus als titulars del teu diari és l'equip dels Lions. Torna-li! Sempre acabem barallant-nos per la teua forma de dir les coses. És igual com ho diga. Els fets són els fets. Em negue rotundament a vendre un diari que contínuament fa la pilota als Lions. I per si això fora poc, el director d'eixe diari és el meu propi fill. Quina vergonya. Tens ganes de gresca, d'acord. Tu ho has volgut. Eres un autèntic vell fòssil i cabut, pare. Com pots ser seguidor d'un equip tan roí com el dels Tigers? Més que tigres semblen tortugues. Què has dit? Que no recordes la faula de la llebre i la tortuga? Nosaltres no som llebres, som lleons! Doncs si nosaltres som tortugues, vosaltres sou una colla de fracassats! Retira això que has dit! Tothom sap que els Lions són 1000 vegades millors que els Tigers! Bé, me n'he d'anar. Però com poden haver passat 20 anys discutint per una ximpleria com eixa? Això només passa a la nostra família. Tothom diu que els pares i fills de la nostra família sempre s'han barallat. Jo porto la mateixa sang que mon pare i el meu iaio, de manera que suposa que més pronte o més tard... Ai, i ara què faig? Això són bajanades. Eixes coses no es porten en els gens. Però Michael està realment preocupat per eixe tema. Pobret meu. Ja ho he decidit, me'n vaig de casa. De veres? Sí, me'n vaig abans que siga massa tard i comenci a barallar-me amb mon pare. Sí, podria ser una bona solució. Així s'adonarien del mal que estan fent-li a Michael i canviarien d'actitud. Jo t'ajudaré. I com ho penses fer? Anar-se'n de casa no és tan fàcil. No patiu. Conec una xica que treballa a una empresa de mudances. Ella s'encarregarà de tot. Li diré que vinga ací quan els teus pares no estiguen en casa. Ho faràs? Sí, tu confia en mi. Hola? Soc de l'empresa de mudances. Vinc de part de Momo. Puc passar? Vens a ajudar-me? Com pot apanyar-se un mocós de la seva edat a soles pel món? Què vols que et diga? Només sé que ha deixat una carta de comiat i se n'ha anat. Vinga, gosset, busca'l. Tu eres l'únic que pot trobar Michael. Així, molt bé. Has de trobar-lo. Ànim, i sobretot no deixes que el teu company el trobe primer que tu. Troba'l tu abans, gosset. No et distragues. Ara no és moment de jugar. Deixa estar això. Vinga, busca. Estàs jugant brut. Has de respectar les Si no regles. estàs d'acord, fes mitja volta i vés-te'n. El buscaré jo a soles. Creus que permetré que busques el meu net tu a soles? Això mai! T'has fet mal, pare? No, estic bé, de veres. Michael! Es pot saber què fas ací? He decidit anar-me'n de casa. Com? Tu saps el que implica independitzar-se? Hauràs de mantindre tu sol. Buscaré una feina per poder pagar-me el menjar. Però per què tens tanta pressa per anar-te'n de casa? Perquè diu que no vol assemblar-se ni a son pare ni al seu iaio. Què has dit? Michael, escolta'm, fill meu. Perdona, tot ha sigut culpa meva. Em sap greu, Michael. No tornarem a barallar-nos mai més. Te ho promet. De veres? Sí,
Al final te n'has eixit amb la teua, Momo. Tu has tramat tot això, veritat? No, jo només he ajudat Michael a independitzar-se. I així, en este carrer del parc, les pitjors baralles entre un pare i un fill s'acabaren per a sempre. Això és tot. Els Tigers es disposen a rematar el partit. Ànim, Lions! Els Lions guanyaran! Tigers, Tigers! Els Tigers són els millors! Veig que el pare és fan dels Lions i la mare dels Tigers. Exacte. La mare és una gran seguidora dels Tigers, saps? Momo, crida les teues mascotes. Tots junts farem una gran ovació per animar els Lions. Sí, tots junts animarem els Tigers. Momo va a favor dels Lions. Veritat, Momo? D'això res, a Momo li agraden els Tigers, no és així? Vaig avisar els altres. Veig que aquestes coses passen a totes les famílies. Dava! Els Tigers guanyaran! Esta temporada tenim un gran equip. Des de quan eres tu fan dels Des que he Tigers? descobert que a la senyora de l'Hotel Llegenda li agraden els Tigers. Dava! Eres fan dels Tigers perquè a la mare de Momo també li agraden? Sí. Ara em toca llançar a mi! A veure si pots colpejar esta bola! D'acord, tu guanyes. Dóna'm el de sempre, Bob. És l'Ignin Star. Sí, ara el senyor Bob el ven. I a què es deu eixe canvi d'opinió? A tu res t'importa. Me'l compres o no? Clar que sí, faltaria més. Ves que per fi tu i el teu fill heu resolt les vostres diferències. Això sí que hauria d'aparèixer a tots els titulars. Me n'emporte uns quants. Comunicaré la notícia a tothom. Este Harry no sap tindre la boca tancada. Gràcies per la seva compra, Jean Harry. El carrer del parc està ple d'històries quotidianes com esta. Per això, este és el carrer que més m'agrada de tota la ciutat.虹